Quan arriba el gener, molts cardedeuencs es marquen al calendari una cita ineludible, l'aplec de Sant Hilari. Una gran gentada, es parla, es debat al poble i, bueno, i es passa una vetllada fenomenal amb l'entorn de tots, grans, petits i de totes les edats. És un sitio molt... que hay mucha hermandad, puede hacer la carne aquí muy bien, todo el mundo te apoyará, todo, a pa que pidas ayuda alguien te dará leña, te dará lo que sea si no tienes. És un dia de festa per estar en família i amb amics. Per mi és una ocasió per reunir-te amb els amics i fer aquí un bon foc i menjar i passar-s'ho bé. És una oportunitat de reunir-se una gent aquí, conversar, estar, fer una mica de festa. És una sensació que sobretot hem de prevaldre i guardar, perquè és quan ens veiem col·lectivament. Per tant, per mi és molt, molt interessant això. Sense cap més pretensió de res, aquesta festa normal de la gent aquí, per mi em sembla magnífic. Cada any, famílies senceres es reuneixen a l'ermita des de primera hora del matí. Encenen la foguera, recullen el pa, compren el càntir i dinen plegats. El dia jo crec que és positiu, perquè ja estic inclús, el sol ens surt a saludar, doncs ja el dono per positiu i bo. Cada any, vull dir, gràcies a Déu i a la publicitat de tots plegats i el bon comportament que hi ha per aquí la gent, jo crec que s'hi troben de gust. I mira tu mateixa el plano que l'he donat d'aquí baix la gent, i millor impossible. Hi havia 2.860 panets o por ahí, i no et diré que hagin marxat tots de cop, però quan se vindrà el vespre penso que estaran bastant net. Això és un bon símptoma. I el que també és un bon símptoma és veure la barreja de generacions que es dona any rere any en un aplec que ja és tradició a Cardedeu. Potser em porto 50 venint cada any. Del 66, estamos en el 2015, pues 43 años. Jo des que tinc 5 anys, tinc 30, farà més de 25 anys que vinguen aquí. La Berta en deu fer doncs, 5, no en tens 5, 6? 6 anyets. Quasi bé sempre. Jo 6. Jo 6. 6 anys. Nosaltres també 6. 6 anys. 6 anys. Jo he anat vinguent molt, no molt freqüent, però fa 10 anys que vinc cada any. Pues fa molts anys, de tota la vida, pràcticament, sempre. Però és un fixe per nosaltres. L'any vinent, i segons es té constància, l'ermita farà 600 anys. La comissió organitzadora ja pensa en com celebrar-ho. De ben segur, no els serà gaire difícil fer d'aquest aplec una gran festa.